Aquest és un taller enfocat a parlar de la proteïna vegetal. Sabem que per la gent gran és bàsica la ingesta de proteïna perquè no perdin massa muscular, perquè no perdin la força. Els aliments que ens aporten proteïna contribueixen justament a aquest manteniment de la massa muscular. La proteïna n'hi ha d'origen animal i d'origen vegetal. Tothom sap que la proteïna està a la carn, al peix i als ous, però desconeixem una mica quins aliments d'origen vegetal també són molt rics en proteïna. L'aliment proteic d'origen vegetal per excel·lència és el llegum. Llegum vol dir llenties, cigró, mongeta seca, faves i pèsols. Llavors, qualsevol d'aquests preparat en forma d'humus, de puré, o guisadet, o amb una amanida, o inclús com un snack entre hores, o per preparar salses, ens donarà aquesta proteïna que necessitem.